Aquest any ha estat el més càlid en el conjunt de Catalunya i d'Europa des del 1950. Una dada important si es té en compte l'impacte negatiu de l'augment de la temperatura en la salut de les persones. Cada any les temperatures de Terrassa es caracteritzen per un lleuger augment de la mitjana. El 2020 s'hi suma la pluviositat acumulada, sent en conjunt un any plujós i molt càlid, més que no pas l'any anterior. Així ho diu l'informe sobre indicadors de sostenibilitat 2020, elaborat amb les dades disponibles pel Servei d'Estudis i Observatori de la ciutat. Segons l'informe, l'estratègia de Terrassa Verda i el reconeixement d'emergència climàtica pot contribuir a minimitzar l'impacte de l'augment de la calor. Les temperatures a les principals ciutats espanyoles i especialment les de l'arc mediterrani han pujat el doble en els darrers 50 anys que la mitjana mundial. Pel que fa a la qualitat de l'aire, Terrassa va experimentar el 2019 un lleuger empitjorament, amb un augment o amb dades iguals de l'any anterior de la majoria de contaminants. Amb tot, la superació del límit de diversos contaminants, sobretot els produïts pel vehicle privat, han estat menys freqüents que en anys anteriors, assolint una quantitat mitjana de l'aire bona, tot i que els valors diaris poden oscil·lar d'excel·lent a deficient. Pel que fa a la contaminació acústica, les accions recollides en el Pla de Reordenació de la Mobilitat en l'àmbit central de la ciutat milloraran els nivells de soroll. Una millora que hi contribueix l'ordenança reguladora del soroll i les vibracions del 2018, que preveu, corregeix i sanciona la contaminació acústica.